El fet de que tu tinguis el control de tot el procés sempre t'adaptes molt millor als canvis de mercat. Quan va haver la pandèmia, ens va canviar els nostres clients. Van tancar tota la part de lo que és restauració i llavors has de créixer per un altre costat. Si tens capacitat d'adaptació, això ho pots fer molt fàcil. Aquesta manera de treballar, que ja tenim els pagesos que ens adaptem a les circumstàncies, d'alguna manera també ho hem adaptat aquí. Nosaltres, gràcies a la quantitat de socis que tenim i a la quantitat d'hectàrees i amb el volum actual que tenim de granges, ens fem nosaltres el pinso i ens abastim majoritàriament dels socis que tenim a la zona i de les nostres hectàrees. Som bastant autosuficients amb tema de blat de moro, horta i blat. El fet de tindre matèria prima dels socis ens permet tindre pinso estable que ens permet evitar que les pujades o baixades del mercat ens facin encarir amb gran quantitat o amb menys el pinso que fabriquem. En el cas, per exemple, de pèsols, que és una matèria prima ecològica que és molt escassa, com que tenim els socis que ens han produït pèsols i tenim per tota la temporada, això ens permet aguantar tota la fórmula per tot l'any. Nosaltres diem que qui fa la venda per preu també perd la venda per preu. I llavors el que hem fet és sortir de la nostra zona de confort. Aquí vam començar a fer les pastes amb llegums i ens hem anat especialitzant en cigró i en llentia. A Espanya en aquests moments som els únics que estem fabricant aquesta varietat de producte, ens va molt bé, competim amb producte d'importació i tot és un camí. Estem en un model antic que se va acabant perquè no hi ha marges. Des del sector primari o els pagesos, l'única sortida que tenim és fer més coses que tinguin més valor, siguin amb salut, siguin gastronòmics, siguin del territori. Ens fa ser més resilients i ens fa autosuficients, està clar.